Què és aquesta bèstia tan xula que tenim aquí? El que es feia és teixir teles i enviar-les cap a Barcelona. És com un car. Preu. Molt bon dia, joves de moda. Avui hem vingut fins a la comarca del Berguedà a veure un poble que no coneix tothom, però que té molta història. Amaga unes tradicions molt potents i fins i tot una col·lecció de cotxes utilitaris de la postguerra espectacular. Benvinguts a Gironella. Gironella es troba a la comarca del Berguedà, a la província de Barcelona. Pel mig del poble hi creua el riu Llobregat, que ha tingut una gran importància al llarg dels anys, ja que aquí hi havia moltes colònies tèxtils. De fet, si mireu amunt i avall del riu, hi veureu diverses fàbriques. Bones, David. Bon dia. Vosaltres no ho sabeu, però el David és el culpable de que avui siguem aquí. Explica'ns, David, com va anar la cosa, com ens vas conèixer? Mira, doncs jo feia ja un temps que us seguia a l'Instagram i vaig veure una caixa de comentaris a les històries que estava buscant pobles per anar a gravar, etc. I vaig dir, Gironella, el millor poble del Berguedà, han de venir. A més, amb tota la cultura i la història que hi ha, és un poble que s'ha de trepitjar sí o sí. I tu ets cap de colla dels Pocasoltes. Efectivament, els Pocasoltes, 4 capgrossos de carnestoltes que d'aquí una estona veureu. I som a prop del local? Sí, està aquí ensenyes? mateix, cap problema. Bé, doncs ara mateix estem al local on es troba tota la imatgeria de Gironella. Tenim també la Caral Cardona, la presidenta de l'agrupació cultural Tres Pinyes, que ens explicarà l'almorratxa. Bon dia, Caral. Bon dia. Què ens has d'ensenyar? Doncs mira, aquí tenim uns quants maniquís del Ball de l'Almorratxa, que és el ball més antic que tenim a Gironella. És un ball que representa un casament del segle XVI, on trobem les figures dels nuvis. Aquí tenim la núvia, llavors tenim aquí també el nuvi. Una de les convidades ho ballen 8-9 parelles. I el senyor feudal, que té un paper primordial a la dansa. Llavors, aquesta dansa, a part de ser la més antiga de Gironella, és una dansa que està oberta, que es balla per Sant Roc, que és la nostra festa major, i està oberta que tothom es pot apuntar. L'ensenyem unes 5 setmanes abans, i a més ve tanta gent a apuntar-se, des de fa uns anys, que l'hem de ballar 2 vegades, una vegada de dia i una vegada de nit. Això és l'almorratxa? Això és un almorratxa. Què és una almorratxa? L'almorratxa té origen àrab, i n'hi ha de vidre, n'hi ha de ceràmica, n'hi ha de diferents materials. Es feia servir per preservar aigua de roses o un tipus de perfum. I en la nostra dansa, el senyor feudal, en algun moment de la dansa el que fa és tirar aigua de roses a sobre de les noies amb senyal de possessió, de que totes les dones primer havien de passar per al senyor feudal. Molt bé. Aquí tenim el Ball de Cascavells de Gironella. De fet, sabíem que havia existit un ball de cascavells, però s'havia perdut. Només quedava una part molt petita de la melodia i la gent que l'havia ballada no se'n recordaven de la dansa. Això passa quan no trobem generacions que continuïn amb els balls o amb les tradicions d'una vila, que és tan trist que es poden perdre les coses. Perquè em deies que aquí els nens a l'escola ja fan dansa, o que la majoria de nens... Sí, des de fa un parell d'anys, tots els nens de Gironella fan dansa, cultura popular, en horari lectiu. I ara s'ho han fet propi, s'ho senten propi, han après les nostres danses, han après danses d'arreu de Catalunya i confiem en que tot això al final és per ells, i que a dia de demà hi hagi un relleu i ells s'ho sentin ja de casa seva. I Bet, quin és el ball que més t'agrada a tu? L'almorratxa, I el saps ballar? sí. Hi ha molts nens que ballen aquí a Gironella? Bastants. Bastant. I tu quan siguis gran a quina colla t'agradaria anar? Els capgrossos. Els Pocasoltes. Bueno, sí. David, què és aquesta bèstia tan xula que tenim aquí? Mira, doncs aquesta bèstia que tenim aquí és el lleó de Gironella, que es va inaugurar el 2023 per les festes Sant Roc, que és la festa major, i és la imatge, la bèstia de protocol de Gironella. Tenim una ermita, que és l'ermita de Sant Marc, i el símbol, l'animal que el representa és el lleó, que per això es va decidir crear el lleó, que a Gironella el lleó no és un animal que sigui molt habitual veure. Sí, però bé, és l'escut que representa Sant Marc, i també hi ha l'escut de Gironella, és un lleó amb corona i el va crear el Pau Reig. A la cua porta una perla perquè es diu que Gironella és la perla del Llobregat i el Pau Reig va decidir fer com aquest homenatge. Ara tenim els Pocasoltes, que són 4 capgrossos que es van crear el 2001, a partir del 2001, en honor a gent implicada en el Carnestoltes, inclús en èpoques franquistes, que estava completament prohibit, van seguir fent Carnestoltes. Els que tenim aquí és el Sebas, que és el fundador del CAU, Sebastià Montraveta, la Teresa Rueda, que és l'única que malauradament queda viva, la resta ja no hi són, la Teresa Rueda, el ferrer i el pintor.
Tenien uns braços bojos que anaven amb el moviment, anaven fent xocs a la gent i els hem decidit treure per motius per interactuar més a la gent, per acostar-nos més al públic, sobretot als nens, i és una cosa que ens ha ajudat molt a poder fer un ball més maco. Bé, doncs ara tenim els antics amos de la colònia tèxtil de Calbasacs, l'Antònia i el Tomàs, que són els dos gegants que representen Gironella, fan vora 3,5 metres i pesen uns 45 quilos. Però ara tenim la gegantona Raimon de Bassacs. El Consell d'Infants d'aquí a Gironella van dir volem fer una gegantona per portar-la a nosaltres i doncs aquí la tenim. Van decidir crear aquesta gegantona, la Raimon de Bassacs, que va ser una dona molt emprenedora i va ser la fundadora del que coneixem avui com la colònia Bassacs. Lluís, posa'ns en context una mica on som. Doncs mira, ara ens trobem al mirador del carrer del Riu, que com a mirador, en aquest cas ens va molt bé per contemplar el que és la imatge del que ve a ser la Gironella, la primera Gironella que tots podem contemplar. Penseu que aquest paisatge que veiem aquí, aquest conjunt de cases amb el pont i el riu, és d'època medieval. De fet, a dalt de tot on veiem la Torre del Rellotge és on hi havia el castell de Gironella. A partir d'aquí es va començar a construir tot un seguit de cases i serveis, botigues, el forn i tot plegat, no? Era on hi havia el centre neuràlgic, també hi havia el mercat en aquest sentit. I després el que va passar? Que amb l'època de la Revolució Industrial, amb l'arribada del tren que anava fins a Barcelona, un tren molt important perquè el que feia era enviar els teixits o enviava el cotó perquè justament a Gironella, amb 4 colònies industrials, amb 4 recintes fabrils, el que es feia és teixir teles i enviar-les cap a Barcelona. Doncs, amb aquest context, el que es va fer és despoblar una mica més el que vindria a ser el nucli històric i poblar-se cap a la part nova, aquesta revolució industrial, aquesta mirada i obertura cap al futur. I tot comença en un petit taller de la família de la Raimon de Bassacs, que va ser un gran personatge històric de Gironella, de fet va ser la impulsora de la colònia de Calbasacs. Van començar amb un petit taller aquí, d'acord? I amb l'època ja d'esplendor màxima de revolució industrial, ja van sortir del petit taller que hi havia aquí i ja van fundar la colònia de Calbasacs. Lluís, quantes colònies hi ha aquí a Gironella? Actualment hi ha 4 colònies, de les quals 3, estan a les afores del nucli central de Gironella, i una, he dit 3 i sobretot destacar-ne una està integrada ben bé dins del municipi, que és justament aquesta que veiem aquí, que és la colònia que nosaltres en diem de Calmetre, però també la colònia Alzina, en aquest sentit. He de dir que també a la vegada existeix com un sentiment de colònia en el sentit d'ajudar-se mútuament, de quan alguna persona pot tenir una mica una situació complicada, de seguida li surt tot un reguitzell de gent que l'ajuda. I això és un tema de sentir, d'haver viscut i de que encara respiren les colònies. Algunes d'elles encara estan en funcionament. I viu gent a les colònies? I viu gent a les colònies, sí. Doncs ha arribat l'hora que més ens agrada a nosaltres i segurament a molts de vosaltres. És l'hora de dinar. Hem fet una consulta a la gent d'aquí de Gironella i ens han recomanat la destil·leria. Ens acompanyeu a veure què ens hi trobem? Doncs només arribar, una cosa que ens sorprèn moltíssim són aquestes vistes tan boniques del Llobregat i del poble de Gironella, del casc antic. Comencem bé. Nosaltres hem triat l'opció del menú festival, que són 3 entrants sorpresa del xef, després un arròs, una carn i un peix, més les postres. Doncs ja ha arribat el primer entrant, que són uns porros confitats amb un formatge trufat. I us asseguro que l'oloreta que fa des d'aquí és curiosa. L'esperava més tendre. És bastant cruixent, sobretot la part de dins del cor, però el sabor del formatge de trufa és molt suau, molt lleuger i combina molt bé amb el dolç del porro. Doncs segon entrant sorpresa, un tartar de vedella. A mi els tartars m'apassionen. Veurem aquest, si em sorprèn, si no m'agrada, segurament m'encantarà. Potent, a toc de picant, gairebé ni es nota. A mi que no m'agrada el picant, m'agrada molt. Segurament si us agrada el picant, us faltarà. Per mi, fantàstic, molt bo. Cago amb l'os patera que vols que el tàrtar. I acabem amb els entrants, amb aquesta aleta cruixent amb salsa de coco i curri. D'acord, doncs a mi, mira que m'agrada el tartar. Però aquesta aleta de pollastre sense os, amb el pollastre super tendre, el rebossat és excel·lent, la salseta de coco i curri està increïble i a sobre el regust final amb la pell del pollastre torradeta no té desperdici, us ho prometo. Com ens han suggerit, agafarem l'os i traurem el moll cap a dins de l'arròs.
Déu meu, se'm fa la boca aigua. Remenarem tot, no em vull cremar, i ho menjarem directament de la paella, perquè ens ha dit que el sabor és molt millor. No és broma, potser un dels millors arrossos que no és de peix que he menjat a la meva vida. L'arròs està una mica dur, suposo que és el punt, no molesta, però el sabor sembla que porti foie, increïble, boníssim. I és el torn del peix, un llobarret amb una salseta de mantega i verdures. Hosti tu, que sutil la mantegueta, de la manilla de mantega amb verduretes, li dona un toc espectacular i la pell cruixent de fora, de 10. Acabem els salats amb aquesta terrina de xai a baixa temperatura amb textures de moniato. Això es fa. M'ha fotut el rànquing. No sé. Que bo. Primer postre, una interpretació del lemon pie, suvet de llimona, la cremeta per fora i al final una mica de merengue. Ens han dit d'endins, en fora. Refrescant, cremós, gordo, boníssim. Doncs amb això acabem. Bunyols farcits de crema d'avellana amb un gelat que suposo que també serà d'avellana. Quina guarrada. Com Kinder Bueno, Kinder Bueno. Buah. Plego. Doncs Joan, no coneixem el lloc i ens ha encantat, de veritat. Què es trobarà la gent que vingui a la destil·leria? Doncs un restaurant amb un equip jove, una cuina tradicional però amb tocs moderns i jugant amb producte de temporada i de proximitat. Doncs encara amb la panxa plena, però tenim feina. Anem a veure en Claudi, que té una col·lecció de cotxes utilitaris de la postguerra impressionant. Claudi, aquí dins hi tens Sí, tinc uns quants cotxes. uns quants cotxes. Cotxets. Cotxets. Vale. Cotxets petits. Ostres, Claudi, quants cotxes tens tu? Que no són aquí, però en total, Poder 60, no ho sé. com va començar això per Clar, restaurar cotxes? jo vaig començar a guardar-los primer, quan jo tenia 18 anys. Ho volia fer abans, però bueno, jo amb el pare que no em deixava. Vaig decidir col·leccionar aquest tipus de vehicles tan petits perquè eren més exclusius. Són cotxes de la postguerra, utilitaris de la postguerra. Això realment està molt relacionat amb la Guerra Civil, perquè la Guerra Civil, doncs, bueno, com totes les guerres, que fan molt mal, deixen un país destrossat, i aquests cotxes es van fer doncs, abans que sortís la Seat, la Renault i la Citroën, que van ser els primers que es van tenir. Als anys 50 és quan es va començar a obrir el país. Els anys 40 van ser molt dolents. Es va passar molta gana. Hi ha algun cotxe d'aquests que li tinguis més carinyo o que sigui especial per tu? Ostres, saps què em passa? Que sempre és l'últim. El Digeta, Que senta per davant, saps? que s'entrava per davant, N'hi ha que no tenen portes, de cotxes. tota la columna, Surt es això. movia tota la columna, però en cotxes d'aquests hi ha alguna foto o alguna que hi havia anat tota la família dins. Sí, no? Bueno, sí. Clar, l'altre, diguem, el model normal, que no era així, tenia una de baquet aquí darrere dintre la cabina on devien ficar 4 coses. Aquí no el tenim. Aquí no el tenim. Havia 3 aquí segur i els nens a sobre. Sí, exactament. 3 i un nen o 2 a sobre i Maletes, ficaven. compromesis Bueno, i no era descabellat dir-te que hi havia gent a la caixa, eh? Ah, no, clar. Aquest també és una passada. Per entrar aquí, també, ojo, Sí, sí. Bueno, pensem una cosa. Inclús conduïen, perquè has d'obrir la capota. Sí, nosaltres. Però pensa que llavors la gent era molt més baixos, eh? Als anys 50 eren molt més petits, eh? La gent eren molt més petits. Eren més petits, però... Hòstia, tu. Bueno, aquest és que és molt petit. És que és més petit que un tuc-tuc. Sí, és molt petit. Aquest cotxe realment és molt petit. Però m'he trobat casos, així no és una excepció. Aquests sí que se'n van fer molts. Això és un coet. Aquest en van fer molts, no és espanyol, aquest cotxe el van fer a Alemanya i va ser després de la Segona Guerra Mundial. Sí, sí. Un senyor que es dedicava a fer els avions, els Messerschmitt, Que no dius que sembla els cazes. Llavors, què passava? Que aquest home, com que havia sigut dissenyador d'avions, va fer un cotxe que la cabina era com si fos una cabina d'avió, inclús el volant.
I tens benzineres antigues. Sí, benzineres antigues tenim bastantes. Benzineres tindrem unes 25, Sí, 30 sí. Tu, Claudi, ets mecànic? O et dedicaves a això o...? Bueno, jo tenia un desguàs de xatarra i el Claudi també teníem un desguàs de xatarra. xatarra industrial i a part I també de cotxes. Sí, van començar a sortir cotxes d'aquests precisament per això, perquè em feien pena aquests cotxes quan venien per desgossar-los. Jo vaig veure que aquesta possibilitat de guardar aquest tipus de vehicles, perquè són marques que hòstia, quina marca és més rara, no? Ja. Perquè cotxes d'aquests abans els podia tenir tothom o era cosa exclusiva de la gent de diners? No, tenia poca gent, podia arribar a tenir un cotxe d'aquests, no massa gent. El preu que valia aquests cotxes era un promig de generalment d'un sol de 2 anys d'un obrer normal. O sigui, un pintor, bueno, que sigui, un obrer de la construcció, el que sigui, del sol de 2 anys, que eren molt cèntims. Per tant, no era per tothom. No era ben bé per tothom. És que crec que dintre de la col·lecció crec que hi ha uns 17 cotxes únics. Únics. Només com aquest... Et queda el teu. Sí, només en queda un. Hòstia. I també hi ha molts cotxes que que es van fer en el seu moment i no ha quedat cap més. Aquest és únic, n'hi ha un que s'assembla molt, però ja no és ben igual, que està a Sils, a Girona. Capi Scooter. El Capi Scooter, però aquell ja és de 2 faros i és una mica més nou que aquest. Aquell també és únic, representa. Aquest és únic. Aquest és únic. Aquest queden 2. Queda aquest i un altre. Aquest i un altre. Aquest en queda un altre. Sí. Aquest és únic. Aquell és únic. Només queda un. Capi, Albert és Capi, aquest és Capi. Hòstia, tu, xaval. És com un car. Si van molt bé aquests cotxes. És com un car. És com un car. Aquests cotxes en fem trobades, d'aquest tipus de vehicles. Per exemple, veus un detall, veus anava amb mà. Això és una passada. Vinga. Anava amb mà. Ves rentant. Si t'has fixat, no porten intermitents, els cotxes, com les motos. Tenies de normal amb la mà, sí, No? exactament. Esquerra, dreta. Sí, el normal és que no portin intermitents. Aquest motor és el motor més clàssic que hi ha en aquests vehicles, que és un motor, és patent anglesa. Aquest motor es diu Villers. On t'imagines aquesta col·lecció d'aquí 50 anys? Ara mateix el que m'agradaria és fer el museu. El museu d'aquest tipus de vehicle, i llavors a veure si tingués èxit. Jo crec que sí, tindrà èxit. Jo crec que tindria molt èxit perquè he fet exposicions i ha agradat molt a tothom. I una altra cosa que és molt curiosa és com és que aquí a Catalunya no tenim el museu d'aquest tipus de vehicles, sent tan rics en aquest tipus de vehicles, com és ara França. No existeix. No existeix. Com és ara França, que és un país que és més pobre, hi ha 6 museus. No ho entens. És costa d'entendre. Doncs moltes gràcies, Claudi. Bueno, Claudi. encantat, sí, ens diem Claudi tots dos. Ha estat un plaer. Molt bé. És una passada. Això que teniu aquí és una passada i tant de bo podeu conservar moltíssims anys. Doncs nosaltres acomiadem l'episodi com l'hem començat, amb en David. Primer de tot, David, moltes gràcies per haver-nos convidat al teu poble. Vosaltres, només faltaria. Què t'ha semblat l'experiència? Bé, doncs molt bé, molt encantat de poder donar a conèixer el poble, tota la seva cultura i tota la seva història. Així que ja ho sabeu, si vosaltres també voleu que vinguem al vostre poble, deixeu-nos un missatge per privat a Instagram i potser us venim a veure. Fins una altra, trinxeraires!